El cantaor valencià Jonathan Penalba continua de gira amb el seu últim treball Reversions, una selecció de cançons en valencià d'altres artistes consagrats com ara Raimon o Miquel Gil. Este cap de setmana l'han presentat al Teatre Ideal de Castelló a la Ribera Alta. Jonathan Penalba, nascut a l'Alcúdia, presenta Reversions davant del públic de Castelló. Dolçaina i llaüts, instruments tradicionals que sonen en companyia de la guitarra elèctrica o la bateria. És la versió personal de temes de grans veus de la música en valencià. El disc sí conté un poc de tradició, però al mateix temps també té la seva vessant més pop, cançons de La gossa sorda com El dia que tot rebente, hem jugat amb Tessa, que dic jo, que ve del rap. Són cançons i són poemes que realment jo tenia ja moltes ganes de cantar, com és la de M'aclame tu, Belles events del Raimon. He cantat també una cançó del Miquel Gil, que es diu L'amor es deu embarcar. No sé, tenia ganes de fer cosetes diferents. És el segon disc d'una trajectòria que ve de ben lluny, que va néixer als compassos de les danses de les Folies de Carcaixent i que va obtindre amb el seu primer treball el Premi Carles Santos al millor disc de difusió i de mestissatge. De jovenet, a mi el que me va donar la xispa era escoltar a Pep Jimeno i dir, ostres, este home fa música tradicional, però ho fa diferent. Jonathan Penalba i les reversions d'aquells temes en la nostra llengua faran gira a partir de l'estiu.